Socis, amigues i amics, totes, tots, molt benvinguts. Els guanyadors de les 6 categories premiades se'ls hi farà entrega d'una obra d'art. És una metàfora visual de la idea d'impacte positiu que representen aquests premis. Aquesta primera edició dels Premis Fem Impacte vol ser la primera de moltes edicions. Tenim un territori, com tots sabeu, ple d'actius. Un territori on homes i dones hem treballat de valent per adequar-nos als canvis i on hem integrat a les persones que han volgut fer el nostre camí de prosperitat i desenvolupament sostenible, de col·laboració i respecte per la diversitat. Aquests premis ens han permès apropar-nos a unes iniciatives molt impactants, on solament han guanyat 6, però volem reconèixer a tots els candidats, especialment els 18 finalistes, i animar els 12 finalistes no premiats que el proper any tornin a presentar la seva candidatura. En un moment en què hi ha derrotisme, desànim i desesperança, premis com aquest, que fan impacte en positiu a la societat, són molt necessaris. Cap ésser humà té límits. Vosaltres no teniu límits. El nostre territori no té límits. El Baix Llobregat és molt important per aquest país. Té cultura industrial, té una gran localització estratègica, té una concentració d'economia social molt important i és un pol global i local. I el que fem sobretot és donar més dignitat a lo que és el Baix Llobregat, que és sinònim de treball i també és sinònim de progrés. Així que felicitats i moltes gràcies per invitar-me. El compromís del govern és ferm. Volem acompanyar, impulsar i reconèixer aquelles iniciatives que, com les que avui premiem, contribueixen a fer de Catalunya un país més competitiu, més innovador i més pròsper. Un missatge d'esperança, això és un gran exemple del que hem d'explicar a la societat, del que passa aquí dintre cap enfora. Moltíssimes gràcies per la vostra feina, pel vostre compromís, i a tots els guardonats felicitats i els que no també felicitats perquè la feina està molt ben feta. Gràcies.